Parlem de nou d'una plantació de marihuana perquè la policia d'Arenys de Munt ha detingut a un veí del carrer Suredes per un delicte contra la salut pública i defraudació de fluid elèctric. Tenia a casa seva més de 700 plantes de marihuana, cabdells i diners en efectiu. Doncs en parlem amb el cap de la policia local d'Arenys de Munt, Xavier Geli, bon dia. Bon dia. Treballant amb Endesa pel tema de les defraudacions de fluid elèctric, teníem localitzades unes cases que estaven donant un número molt alt de consum, que això ens podia fer sospitar que podria haver una plantació a l'interior. Llavors vam contactar amb Mossos d'Esquadra per tal de comunicar-los i vam iniciar una investigació conjunta per poder esbrinar si era així com que ho sospitaven, que podria haver una plantació. Ja vam fer l'altre cop, pues, no t'he explicat, i ahir, bueno, abans d'ahir vam fer la detenció d'una persona aquí del país que també tenia un domicili amb la llum punxada i no va donar l'autorització per entrar al seu domicili, llavors vam demanar una autorització judicial que va tardar 24 hores i ahir mateix va ser el dia que vam entrar dintre el domicili i vam trobar que hi havia 741 plantes, d'un metre 20 més o menys d'alçada totes les plantes, i ja tenia els cabdells preparats, que tenia 5.740 grams, o 5.740 grams, dels cabdells ja preparats per fer la seva venda. Uh-huh. I a part li vam incautar també una part econòmica d'uns mil i pico euros, que també tenia ja preparat, suposo que era fruit de la venda d'alguna substància que havia tenir per allà. Uh-huh. Un valor econòmic important, el que tenien aquestes plantes. Sí, de valor de mercat, entre les plantes i els cabdells que ja tenien preparats per a la venda, pujava un valor de mercat d'uns 23.620 euros. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Imagino que la persona va ser detinguda, posada a disposició judicial, Xavier? Bueno, nosaltres la vam detenir el dia abans, perquè nosaltres vam fer l'actuació el dia abans de la detenció, llavors s'intenta que ens faciliti l'entrada al domicili, que en aquest cas es va negar, llavors va demanar l'autorització judicial i continua detinguda i passarà a disposició judicial aquest matí. Llavors el jutge decidirà si el posa en llibertat o entra a presó. Mhm. D'acord. Xavier, a la policia d'Arenys de Munt i els Mossos aneu a una plantació de marihuana per setmana aquí a Arenys de Munt? Bueno, mira, perquè la de l'incendi va ser així una mica de sorpresa, però les altres venen arrel de l'operatiu de l'incendi de la defraudació de fluid elèctric. És una manera de que puguis començar la investigació i dir aquí passa alguna cosa, aquí hi ha alguna cosa, llavors a partir d'aquí comences a estirar el fil, comences a treballar i acaba amb la combinació aquesta. Em sembla que sigui una per setmana, però és que el tema és que ja portem uns mesos treballant-hi i ara s'està arribant al final de les investigacions i per això coincideix que en poc temps s'han fet dos o tres seguides